El projecte LifeMed Cliffs és un projecte de conservació de la natura del programa LIFE de la Unió Europea que està en marxa des de l'octubre de 2021 i que té una durada de 5 anys. El projecte està coordinat des de l'Institut Botànic de Barcelona, un centre amic del CSIC, i hi participen 5 socis més: el Departament d'Acció Climàtica de la Generalitat de Catalunya a través del Parc Natural de Cap de Creus, la Diputació de Girona, el Museu de Ciències Naturals de Barcelona, Flora Catalana i l'Associació d'Agricultors i Viveristes de Catalunya. L'objectiu principal és la millora de la gestió de les plantes invasores dels penya-segats mediterranis que tenen endemisme. Concretament, ens centrarem en l'hàbitat localitzat a la Costa Brava i al Cap de Creus, que presenten una orografia singular i complexa que fa que tinguin un estat de conservació desfavorable. A més, a la Costa Brava hi trobem 3 espècies endèmiques, que són úniques a la zona i es troben amenaçades: Limonium geronense, Limonium tremolsi i Cecily farreni. Els impactes que esperem del projecte LifeMed Cliffs són la identificació dels agents claus en la propagació de plantes invasores, la creació de xarxes participatives de ciència ciutadana, la implicació del sector de la planta ornamental i la formació i implicació dels voluntaris amb cursos i eines de ciència ciutadana. D'aquesta manera, aconseguirem dissenyar nous protocols d'erradicació i noves eines de gestió de plantes invasores que podran ser utilitzades pels gestors del territori en un futur. El projecte es desenvolupa en 4 àrees de treball: prevenció, detecció primerenca, resposta ràpida i erradicació. La primera és la prevenció d'entrada de noves plantes invasores. Es farà una llista de consens creada entre bioveristes, acadèmics, administració pública, jardins botànics i gestors del territori per evitar la comercialització de plantes invasores. També es farà una llista de vigilància per les possibles invasores i una llista blanca de les espècies que sí que es poden comercialitzar. També s'establirà un codi de conducta i una etiqueta de qualitat que s'atorgarà als vivers que compleixin amb aquestes llistes i així s'impulsarà l'actualització del marc legal sobre aquestes espècies a nivell català. La segona és la detecció primerenca, que utilitzarà eines de ciència ciutadana i xarxes participatives, que comptaran amb observadors que enregistraran on creixen les plantes invasores i voluntaris que faran seguiment de transectes. La tercera àrea de treball és la resposta ràpida per part dels gestors del territori, que modelitzaran el risc d'invasió de les espècies a partir d'informació ecològica de distribució que obtindran gràcies als observadors i voluntaris del projecte. La quarta àrea de treball és l'erradicació de plantes invasores al Parc Natural de Cap de Creus, on hi trobem 3 plantes que són les més invasores: l'ungla de gat, la figuera de moro i gasània. També es pretén establir acords amb els propietaris per erradicar aquestes plantes en jardins privats, evitant així un possible focus de noves invasores un cop feta la remoció de les àrees properes. El projecte també contempla altres tipus d'accions. Dins de les accions de comunicació hi trobem la creació d'una pàgina web i de xarxes socials que serviran tant per captar voluntaris com per alertar del perill de les plantes invasores, així com també d'altaveu de les accions de divulgació que es duran arran del projecte. També es crearà una xarxa amb altres projectes LIFE i no LIFE i es crearan vincles amb altres àrees del Mediterrani amb una problemàtica similar, perquè d'aquesta manera es puguem fer una transferència tècnica. I per últim farem una valoració de la percepció de la integració paisatge-invasores. Gaudir d'un litoral lliure d'invasores també és cosa teva.